Bon vespre. El jurat popular ha declarat Alejandro de Abarca culpable d'assassinar Anna Nicolai. El jurat també el considera culpable dels delictes de detenció il·legal, robatori amb violència, conducció sense permís de conduir, conducció temerària i incendi. La Fiscalia manté la petició de 44 anys i mig de presó per a de Abarca. Les acusacions particulars se'n demanen 47 i la defensa sol·licita la pena mínima legal per cada un dels delictes. En els propers dies, la magistrada presidenta del tribunal dictarà la sentència. El veredicte per l'assassinat de la jove de 25 anys a Mur l'any 2010 és un dels temes del dia, però n'hi ha més. Titulars. La dependenta atracada en un fort pastisseria de Ciutadella té dues ferides d'arma blanca importants. Una al coll i una altra al tòrax, encara que no estem per la seva vida. Les forces de seguretat estan cercant-se a l'atracador. Just avui era el primer dia de feina. El Consell de Ministres ha aprovat destinar 3.800 milions d'euros a 9 comunitats autònomes, entre d'elles les Balears, corresponents al tercer tram del pla de pagament dels proveïdors. Això permetrà a les Balears rebre 107 milions per pagar factures pendents de proveïdors i administracions locals i també insulars. El govern exigeix a UGT que justifiqui o torni 1.200.000 euros que el sindicat va rebre durant els anys 2007-2011 per impartir cursos a desocupats. També l'executiu demana a la patronal CAEP que torni o presenti una justificació dels doblers rebuts per aquests cursos. Palma mantindrà obert el 94% de la planta hotelera, el que suposa un 3% més que l'any passat. La platja de Palma també augmenta en un 11% els establiments oberts en temporada baixa. I aquesta imatge de les setrilleres damunt les taules de bars i restaurants té els dies comptats. El Consell de Ministres ha aprovat un decret elaborat pel Ministeri d'Agricultura que obligarà l'hostaleria a fer servir envasos d'oli etiquetat i d'un sol ús, és a dir, que no es puguin reomplir. Es pretén que els clients de bars i restaurants sàpiguen quin oli estan consumint. La neu ha arribat a la serra i ha aferrat a zones com l'embassament de Cúber. La cota de neu es situa fins la matinada entre els 1.000 i els 1.100 metres i per demà s'espera més pluja que fred. A Formentera ha fet calabrús i així ha quedat el camp de futbol de Sant Francesc. I els esports, bon vespre. L'entrenador del Mallorca, José Luis Oltra, diu que sent el suport del club i creu que els rumors sobre una possible destitució afecten el rendiment de l'equip. A més, el tècnic reconeix que al vestidor hi ha certa ansietat per la situació de l'equip. Diumenge, al camp del Deportivo, hi ha una bona oportunitat per trobar-se amb la victòria i guanyar confiança. Oltra no podrà comptar amb Martí, que es baixa per molèsties musculars, mentre que Heijo serà dubte fins al darrer moment i Antonio López podria ser la gran novetat de la convocatòria. Aquí tampoc no serà Riazores, Emil Ensue, que demà jugarà en Guinea Equatorial contra Espanya. Avui, per cert, el seleccionador Vicente El Bosque ha renovat en el càrrec fins al 2016. I la taekwondista Brigitte Yawe tornarà a competir 15 mesos després dels Jocs de Londres. La mallorquina ha estat convocada per a la Copa del Món de la Costa d'Ivori, que es disputarà entre els dies 26 i 30 d'aquest mes de novembre.